Hola, gent de Fitel Televisió. Hem de fer l'anunci, no? Vale, doncs ho diem. Farem la retransmissió de la Panic Race via Fitel Televisió. I després, varis recordatoris. Un, hem de portar un frontal, una llanterna, vale? Però sempre sense il·luminar els personatges, sinó el camí perquè no ens perdem. I dos, recordar que hem d'anar disfressats, perquè hi ha un concurs i perquè ens ho passarem superbé. Bueno, continuo repassant la Pànic, Fins ara. Oh, quin cansanci.